Nois i noies, fa molt bon dia. Fa un dia magnífic i aquest 27 de setembre potser encara farà més bon dia i tot. Potser sortirà el sol a mitjanit. Amb el tema aquest de la independència que ens ocupa, si bé tenim algun dubte amb el tema de les nacionalitats, els passaports i tot això, l'amic Rajoy ens ho ha solucionat. Ara ja sabem que fins i tot tot aquell que vulgui continuar sent espanyol pot continuar sent-ho. No ens prendran el passaport, collonut. Però que a més, el que pot ser aquest diumenge és que sigui una victòria absoluta i total. Ja només queda que no sigui només una victòria de la independència, sinó que a més sigui una victòria de les classes populars, de la gent que surt al carrer, de la gent que n'està fins al gorro, de la gent que vol que això canviï de dalt a baix, que aprofitem la independència per canviar el país, no només per canviar de bandera. Això és el que pot passar diumenge. Hi ha una solució, només una. Només hi ha una opció que agafi les dues coses, que agafi la independència i al mateix temps també tiri pel dret amb el tema dels drets socials. És la CUP, les CUP, és el que s'ha de votar, és el que votaré jo en definitiva, vaja, és l'única opció que ens garanteix que això serveixi per alguna cosa. Endavant, salut, canalla!